crec, i durant un procés, un projecte que és tancat. L'escola el que converteix és un paraigües d'acompanyament a que tot el procés funcioni i no siguin parelles que vagin treballant per separat, sinó que és tot un programa que avança de manera conjunta i que rep una supervisió, que rep un acompanyament i que té unes guies, unes fitxes que ens permeten avaluar al final quin ha sigut l'impacte de tot el programa. Jo, de fet, no coneixia el que era la mentoria, el coaching, relacions així de companys, de relacions informals, però establir un sistema de contacte o de tutorització al mentoring no s'havia donat a l'administració, segons jo tinc entès. Us diria que el projecte de mentoring és un projecte de compartir. Ens hem trobat subdirectors, uns mentors, gent ja amb experiència de fa anys que estan treballant com a subdirectors a la Generalitat de Catalunya, i els altres que hem estat els mentoritzats, que són, diguem-ne, novells. Una cosa molt innovadora, tenir una persona de fora del teu àmbit directe que li pots expressar els teus sentiments i demanar-li consell. I el fet que sigui un altre àmbit, doncs crec que ha sigut un enriquiment mutu de coneixements de llocs que no és l'habitual teu de treball. La primera interrogant és, mentor jo, si no tinc gaire a ensenyar i molt a aprendre. Però la veritat és que després del procés de mentoria ho he trobat molt enriquidor, perquè a part de que crec que d'alguna manera que ho ha sigut útil per mentoritzar, per mi també ha sigut una forma d'aprenentatge. El verbalitzar moltes vegades el que tu aconsellaves et servia alhora per tu realment plantejar-te tots aquests problemes que podíem i com els podíem solucionar. A l'inici era un escèptic sobre el que em podia portar, i realment al finalitzar, tant per estratègia com sobretot per casos personals i casuístiques del dia a dia, hi ha una realitat que hi ha altra gent que ha tingut experiència i que s'ha posat en la meva situació i ha viscut coses similars i ha afavorit el poder dubtar segons quines decisions i segons quines respostes que s'espera del lloc de treball. El recomanaria a tothom que comenci en un lloc de comandament, de cap de servei, de subdirector, inclús crec que seria interessant que aquesta es pogués aplicar a directors generals que entren a l'administració, perquè a més moltes vegades desconeixen el procés del funcionament propi de l'administració i crec que els hi podria ser molt útil. És una manera d'aprofitar el talent, l'experiència i els coneixements interns de l'organització.